Està coses molt xules. Vol dir que hi part de les coses. Els balnearis del moviment... Sí, tot això m'ha muntat ell. que fa 75 anys que es complien sobre les calderes de Sant Antoni. Allò és començar, el retorn de Sant Roc va propiciar que es feren les calderes per a donar el dia 17 de gener, que és Sant Antoni, del porquet, que es donar un menjar de calent a la gent necessitada, als pobrets, per dir-ho d'alguna manera. I allò va tindre una tradició fins que va arribar els anys 80, o finals dels 70-80, que moltes tradicions com aquesta van desaparèixer. I després es va propiciar a través de l'Ajuntament i els festers de Sant Vicent que es podien fer una degustació de l'arròs de fesols i naps que es feia antigament pels pobres. I ha continuat fent-se així des de 1999. Des de 1999 que s'ha fet el tipus de caldera al carrer Sant Vicent. Es va començar en 4 calderes i això va anar propiciant-se que estan passant ja 20 El número de la gent només compta el número de calderes, però n'hi ha que tindre que una li caben 7 quilos d'arròs, a l'altre li caben 8, i enguany han fet menys quantitat per les circumstàncies. Ens podem enganyar, per supost, i tenim tot el dret de poder enganyar, que al millor sobra molt menjar i al millor ne falta. A la nit ho dic. Després m'has preguntat sobre el meu càrrec. Jo soc el secretari de les festes del carrer Sant Vicent. Què fem? Aquesta festa de les calderes, tot pagat per l'Ajuntament, però la confecció i el servici corre a càrrec dels festers de Sant Vicent. I un dels festers de Sant Vicent és Eugenio Benito, que ens ha faltat i el notem molt a faltar. Per què? Perquè era un fester de molts anys i feia molt de rogle i clar, tota persona arrimat-ho, quan falta, i ell és segur. També l'altre dia n'hi havia un col·laborador així espontani que venia tots els anys i posava llenya a les calderes, ens ajudava a posar llenya. I era Alfredo, un extreballador de l'Ajuntament, d'obres i tal, i l'home al principi del Covid va faltar. Són gent, i tota la gent arriba a la festa, que notis que no està, doncs vulguis que no arriba un moment que diu, doncs no està, ara som uns altres. Esperem que tinga molt d'èxit, perquè ara després, quan s'acabi les calderes i de repartir el menjar, hi haurà, quan ja estigui tot net, hi haurà un conjunt que posaran les cadires perquè estigui la gent assentat i no vagui el seu aire, un conjunt musical que amenitzarà la vesprada durant una horeta i mitja pel públic en general. I el mercat, ara no és medieval, és modernista, també està ahí i també la gent pot anar i pegar una... Mira, enguany és un any especial per les calderes perquè l'estat del Covid han tingut que prendre unes mesures en les quals les taules i cadires perquè la gent s'assente s'han tingut que suprimir i aleshores el sistema és que
que cada un passarà en la seva cassola, arreplegarà el menjar i se n'anirà a menjar-se'ls a sa casa. També hi ha un altre sistema que vindrà sense res, agarrarà un bol, se l'omplirà i se n'anirà, se el menjarà per embull. O sigui, pensem que en aquestes dues coses es poden fer les calderes. Naturalment, tots amb mascareta, jo no estic manipulant res, però ens posarem guants i tot, per escudellar i tal. La fila tota, que la gent no s'amontoni. Protecció Civil està donant el servei i quan es comença a fer la fila començarà a explicar com està tot el sistema. Les calderes, naturalment, han anat fent menys. O sigui, tenim n'ha fet un 75% de lo que fem els altres anys. Per què? Perquè en aquest sistema esperem que no vinga tanta gent, però bueno, jo diria, ojalà això s'acabarà tot l'arròs, però bueno, això després ho sabrem i ho direm. Això és el sistema i espero que doni resultat. Volem donar-li les gràcies a Joan Urquín perquè ja és la segona volta, encara que hem vingut més voltes, ha sigut la segona volta que ens ha concedit una entrevista a Oliva i part de la seva història. I estem molt agraïts en ell i a més aquesta labor que estan fent és algo excepcional i volem donar-li les gràcies no solament a ells sinó a tots els companys que estan treballant i que el poble o la gent del poble que ve s'hi està disfrutant. Moltes gràcies. A vosaltres. Jo estic desvenint de que un historiador com és ell puga informar, il·lustrar tota la feina que estem fent els festers de Sant Vicent i la gent que col·labora en les calderes de Sant Antoni. Moltes gràcies, Joan. A vosaltres. Gràcies.